Entre les ordenances fiscals que es modifiquen hi ha l'impost de béns immobles que redueix el tipus de gravamen dels béns urbans del 0,94% vigent al 0,86% per al 2010. El de béns rústics també passa d'un 0,815% a un 0,80%. Tot i així, s'ha de tenir en compte que aquest és el primer any en què s'apliquen els nous valors cadastrals, sorgits de la revisió de l'any passat, en què es va acordar que s'apujaria un 10% anual durant 10 anys. Es manté la bonificació del 40% de la quota de l'IBI per a les famílies nombroses quan els ingressos bruts per membre de família no superin els 8.000 euros anuals i l'immoble sigui l'habitatge habitual de la família. Pel que fa a la taxa d'escombraries, ha augmentat un 1% de mitjana, però s'ha reduït a 5 el nombre d'aportacions a la deixalleria per poder gaudir de la bonificació del 20% de la quota. I els jubilats, els pensionistes i les famílies monoparentals acollides al programa PIRMI mantenen la bonificació del 95%. Totes aquelles taxes que es calculen en funció dels metres quadrats d'ocupació del domini públic pateixen la modificació del valor cadastral i, per tant, s'apugen. La resta es mantenen amb les mateixes quotes que el 2009.